Just aquí on trepitjo, Fustec començarà a construir una casa de fusta. Però atenció, perquè aquesta d'aquí al darrere també l'està fent Fustec. Casualitats de la vida, dos veïns que no es coneixien de res i que els dos han decidit fer-se la casa en Fustec. Per alguna cosa serà. Doncs bé, poseu-vos còmodes, perquè ara anem a fer un viatget per totes les obres en curs que té Fustec. Comencem per la que acabem de comentar. Parlem d'una casa de 160 metres quadrats, aprofitant al màxim la parcel·la on s'ubica. El projecte l'han fet en Pep Carrera i la Marta Marcén, arquitectes de Fustec. Una casa molt espaiosa que actualment es troba en fase d'instal·lacions, de manera que no li queda gaire temps per acabar-se. Casualment, serà acabar aquesta i posar-se a construir la casa del veí, que també l'ha demanada Fustec. I no ens movem de la comarca de la Selva per visitar una casa encara més gran, de 200 metres quadrats. Dues plantes molt espaioses i dos porxos, entrada i menjador, donen a aquesta obra un volum molt compacte, gairebé majestuós. La coberta en dues aigües la fa força semblant a l'anterior, i el fet que també sigui un projecte d'en Pep i la Marta de Fustec també hi ajuda. En una zona molt tranquil·la del Gironès hi trobem aquesta casa completament diferent de les anteriors. També són 200 metres quadrats, com l'última, però l'arquitecta Carlota Arrarà l'ha projectada en una sola planta i amb dos volums diferents connectats entre si per un passadís. Esperem poder-vos-la ensenyar aviat, ja que tindrà detalls força especials, com unes curioses finestres rodones. I ara marxem fins al Pirineu. L'arquitecte Ignasi Blanchard ha projectat aquesta casa de 156 metres quadrats que es mimetitza completament amb l'entorn. La coberta de dues aigües, acabada en pissarra, i el revestiment de pedra la converteixen en una típica casa de muntanya, només que té l'estructura de fusta. Els seus propietaris la gaudiran aviat i nosaltres esperem poder-la visitar també. I acabem amb dues cases que ja estan entregades. Una, al Vallès Oriental, és aquesta que ja havíem visitat a l'inici de l'obra. 177 metres quadrats distribuïts en dues plantes, amb la particularitat que entrem per la planta de dalt, ja que és un terreny en pendent. Un projecte molt Fustec fet pels seus arquitectes, en Pep i la Marta. També són ells qui han projectat l'última casa que visitem. Més petita que l'anterior, 150 metres quadrats, i feta amb una distribució en L. Està revestida amb sàter per fora i treballada amb pladur i fusta vista per dins. També tindrem ocasió de visitar-la i descobrir tots els seus racons. Esperem que hàgiu tingut un bon viatge.